Hi havia una vegada una ciutat molt gran en la que vivien moltes famílies. Estava tan bruta que li deien Basúria i la vida allà no era gens còmoda. Feia mala olor, estava tot brut i en ocasions apareixien fins les rates. Els seus habitants no tenien més remei que amuntonar els residus en torres cada vegada més altes que al final sempre es queien i es tenia que tornar a començar. De tots els xiquets del lloc, el més inquiet era Sebastià. Del que més gaudia era de la classe de música, doncs allí podia ballar i fer ritmes. Però mai no podia tocar, perquè en Basúria no existien instruments. Un dia, mentre acumulava residus, Sebastià va pegar un colp a un bidó i... Plum! Bufà dins d'una botella de plàstic i... Ficar xapes dins d'una llanda d'olives, les va agitar i clic, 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 clic. I de sobte va ocórrer algo que canviaria per complet la seva vida. Plom... Clic, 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 clic. Havia descobert la màgia de la música entre el fem. Així que a la classe de música va proposar formar la Gran Filharmònica de Basúria. Tots estaven encantats amb la idea, però la mestra els va desanimar. Què tocarem? No tenim instruments. Els fabricarem amb envasos. Però si estan tots barrejats, tardarem anys en poder muntar l'orquestra. Els separarem entre tots. Des d'aquell moment, els xiquets començaren a separar-ho tot segons la sonoritat. Envasos de plàstic, llandes i brics per un costat, envasos de cartró i paper per altre. Per fer-ho més fàcil, decidiren posar contenidors de colors repartits per la muntanya, groc, verd i blau, i així, cada vesprada, mentre construïen nous instruments i assajaven, la Gran Filharmònica de Basúria sonava cada volta millor en una ciutat cada vegada més neta i bonica.